Al cor del barri del Carme de València s'ha desplegat avui esta persiana gegant. És el pavelló efímer que durant les pròximes setmanes acollirà activitats culturals, reflexions sobre les ciutats sostenibles, tot dins de la segona edició del TAC, el Festival d'Arquitectura Urbana amb seu a València. La persiana, eixa solució mediterrània i senzilla contra el canvi climàtic, pren volum i ocuparà esta plaça del Carme fins a mitjan octubre. En 12 setmanes s'ha pensat i alçat este pavelló amb 300 metres quadrats de persiana verda feta a mida des de saix que desafia la gravetat i deixa passar una llum filtrada que tant encisa a este jove arquitecte. Con 18 años vi por primera vez estas persianas de madera majestuosas que descolgaban por los balcones y decía, joder, qué sistema tan inteligente y eficaz, ¿verdad? Porque te protege el sol, te permite la corriente de aire y además te preserva tu intimidad. Diu que el menys mediterrani del projecte és ell, que ve de Pontevedra, perquè ha assumit el compromís de treballar amb empreses locals i tot tindrà una segona vida. La piedra volverá a la cantera, la madera ya tenemos acuerdos para que se vuelva a recircular en la industria y las persianas las queremos dar a la comunidad, porque algo que nos haría mucha ilusión sería pues regresar aquí, no sé, dentro de 5 o 10 años y ver que todas las ventanas del barrio están verdes y quedan como un testigo de lo que aquí una vez ocurrió en esta plaza del centro de Valencia. Sota l'ombra de la persiana, tallers i xerrades del festival i un moment de pausa a la fresca per a qualsevol vianant.